Aquesta tarda hem tingut l'última tongada de tempestes. Ara aquesta història s'acaba. Hola, què tal? I és que hem tingut aquestes tempestes que han començat a formar-se sobretot al Prepirineu i Pirineu, a les comarques del Ripollès o de la Garrotxa, i s'han desplaçat cap al sud, arribant també a l'àrea metropolitana de Barcelona o comarques gironines. Però ara és un colorín colorado, este cuento se ha acabado. I és que ara ja s'estan anant tots aquests ruixats, aquestes tempestes, i ens queden uns pròxims dies de molt de sol. I de fet aquest sol començarà a picar de valent ja aquest dilluns al matí. Únicament hi haurà encara alguns núvols baixos extesos a l'àrea metropolitana de Barcelona, tant al litoral com al prelitoral, i alguns núvols alts a les comarques gironines, sobretot a la selva o al Gironès. Les temperatures mínimes són bastant fresques, sobretot a cotes elevades, per exemple a la Seu d'Urgell 10 graus de mínima, déu-n'hi-do quina fresca que fa, a Lleida 17 graus, en fresqueta també Calaf 17, i més cap a la costa encara continuem amb aquestes temperatures tropicals, que no baixen dels 20 graus. A la resta del territori, molt de sol, i el que sí que tindrem seran fortes ventades ja des de primeres hores del matí a la Costa Brava, ratxes que arribaran als 70-80 km per hora. Serà vent de tramuntana. I per la tarda què tindrem? Doncs ja hi haurà molt de sol a tota Catalunya, sense canvis. I de fet el que s'espera és que les temperatures siguin bastant elevades i amb xafogor, sobretot a la costa. Les ratxes de vent a l'Empordà baixaran, arribant als 40-50 km per hora, i també a les Terres de l'Ebre, zona on hi havia bastant de vent a primeres hores del matí, aniran desapareixent. A l'interior el que tindrem seran temperatures també de 30-31 graus, i aquest sol, doncs, que serà el clar protagonista de la jornada. De fet, la gent que vulgui aprofitar per anar a la platja ho podrà fer sobretot a la tarda, encara que hi haurà una mica de mala mar, onades que com a molt arribaran al metre o metre 1 d'alçada. I què esperem per als pròxims dies? Doncs continuarà la bonança, molt de sol, tant el dimarts com el dimecres. De fet, s'esperen alguns núvols alts i prims el dimecres, però poca cosa més. Les temperatures seguiran sent càlides i no es mouran gaire. I els pròxims dies segurament tampoc. Així que ara toca gaudir d'aquest sol. Que vagi bé!